de dir que el punt més destacable que ha tractat aquest equip de govern i en positiu és una notícia relacionada amb Amaya i és per això que el tinent de Vale de Medi Ambient i president d'aquesta empresa m'acompanya per poder donar la informació de primera mà. Dels punts que ha aprovat avui l'equip de govern, destacar un conveni molt important que volem firmar amb Endesa, hem aprovat el format del conveni, és un conveni per evitar el que s'ha denominat la pobresa energètica, que és en aquelles persones, ciutadans de Palma, que per motius de la crisi o per diferents motius no poden fer front en el pagament de la despesa energètica, en aquest cas de llum a casa seva, i el que volem evitar mitjançant aquest conveni amb Endesa és que els temes burocràtics no puguin afectar a una persona que no pugui pagar a llum però que tingui aprovada una ajuda per part de l'Ajuntament de Palma. Per tant, amb aquest conveni Endesa coneixerà qui són aquells ciutadans que tenen ajuda per part de l'Ajuntament de Palma i d'aquesta manera evitarem que pugui haver talls de llum ocasionats per el retras burocràtic intern de com funciona un ajuntament. Vostès saben que va ser un compromís del Vale Mateu Gent des del principi, que estaríem amb aquella gent que ho estava pensant pitjor pel tema de la crisi econòmica, de la crisi laboral, hem mantingut aquesta política no només de posar tot bé, sinó també de mirar, d'evitar que els necessaris procediments administratius que s'han de fer en sortos bés públics perjudicassin en els nostres ciutadans. És important que ha estat durant aquesta legislatura poder mantenir obert l'escorxador de Palma. L'escorxador de Palma era un escorxador que perdia molt de dobbers, que li costava als ciutadans, no només de Palma sinó de Mallorca, quasi 1 milió d'euros a l'any perquè la gestió era directament o feta per l'administració. Nosaltres vàrem canviar aquest model, vàrem incloure en el sector privat perquè assumís la seva responsabilitat. Avui hem aprovat el que seria la darrera subvenció de la legislatura, que està financiada majoritàriament per el govern de les Illes Balears, per un valor de 294.000 euros. Dir-los que amb aquesta subvenció, òbviament, ja no és el millor d'euros, però és que inclús és manco del que se tenia previst. Per tant, amb aquesta subvenció que aprovam, estalviam 60.000 euros. Part d'aquests 60.000 euros que estalviam, exactament 50.000, aniran destinats a turisme, a un dels compromisos que tenia turisme per financiar. És una modificació del pressupost que hem aprovat també avui per subvencionar un festival que està tenint aquests dies en lloc a la nostra ciutat i que per l'àrea de turisme era un tema important. De bon estalviant dobbers, sense incrementar despesa, el destinam en allò que és important per a la ciutat, que és generar dinamisme econòmic.